El Consell Econòmic i Social de les Illes Balears prepara, després de 6 anys sense fer-ho, una memòria anual nova. Es farà un recull de dades econòmiques, socials o bé culturals per conèixer millor la realitat de la comunitat. Aquesta memòria comptarà amb innovacions importants com la desagregació de les dades per illes. D'aquesta manera es podran conèixer millor les xifres amb les quals treballen cada illa i en el futur prendre accions més ajustades.